Parlarem de l'economia social i solidària al Raval, però també parlarem de l'economia social i solidària en general, més que al Raval. A la ciutat de Barcelona hi ha gairebé 5.000 iniciatives d'economia social i solidària, concretament 4.718. I a nivell de tota Catalunya estaríem parlant de gairebé 17.000. Per tant, no estem parlant d'un àmbit residual o petit. Per mi la economía social y solidaria es una economia que més enllà del resultat econòmic busca també la transformació de la societat. És una economia basada en el col·lectiu. No vol dir això que només sigui una economia que d'alguna manera respon a col·lectius, respon a individus, respon a persones. Per primera vegada la ciutat de Barcelona té una política explícita de foment i de promoció de l'economia social i solidària. Sense aquesta, com ha dit molt bé l'Anna, ja existeixen prop de 5.000 iniciatives socioempresarials i sociocomunitàries. Tenim com a objecte la inserció de persones en risc d'exclusió social, és a dir, persones que per qualsevol motiu s'han quedat fora del circuit laboral. Els acollim a la nostra entitat, els formem i els donem feina. El que fem és un servei tèxtil per dissenyadors emergents, servei de reutilització de banderola publicitària. És gent amb discapacitat psíquica, la gent que tenim cosint. Apostem per fer una aposta de consum quilòmetre zero. El Banc del Temps es una red donde toda la gente que está inscrita puede intercambiar de forma gratuita habilidades, conocimientos y aficiones. En el Banc del Temps del Raval, a las horas le llamamos las Ravaloras porque están fetas en el Raval. Nosaltres som una cooperativa d'iniciativa social sense ànim de lucre. Bàsicament ens dediquem a temes de formació i inserció laboral, atenem a persones a l'atur i una de les nostres línies de treball també més important és l'emprenedoria i l'assessorament a emprenedors i emprenedores. Vam decidir fer una cooperativa on poguéssim viure de la nostra feina i al mateix temps retribuir el nostre benefici amb accions socials.